de camins, de vies que tenen que estar bloquejades simplement perquè tota persona que vulgui accedir al casc urbà, o millor dit, al terme municipal de Castalla, té que accedir per qualquiera d'aquests 3 punts, perquè passe per allí i les guàrdies que estan allí habilitats ja li preguntaran a què va, quina raó és el desplaçament, o bé l'entrada o l'eixida. Tot això per què? Per evitar que els desplaçaments sense una força major o sense un fundament de treball o de raó professional de faena o per raons d'assistència a consulta de metges o per raó d'assistència a cuidar de persones majors, estan prohibits aquests desplaçaments fora del terme municipal de Castalla. Aquest és l'objecte de les controls posats. El dissabte passat vaig estar en contacte amb la policia local, vaig passar per allí i em van dir que va haver un número prou gran, aproximadament 70 vehicles van comptar en tot el dissabte que pretenien eixir de Castalla per anar a passar el dia a Alacant o anar de compres o anar de lo que fora. Ja se'ls va informar que això no era possible, que no està permitit i per tant van ser tirats cap darrere. És molt difícil controlar tot un terme municipal, sobretot el de Castalla, que és molt gran. De fet, han tingut alguns altercats, entre cometes, els treballadors de la brigada, que són Bartolo al front i després les que li han ajudat, s'han encarregat de posar saques d'estes de grava o de contingut de saorra per evitar que les valles que s'han posat per delimitar el terme municipal i impedir que hi hagi accessos, eixides o entrades, s'han vist en determinats altercats de que els han insultat, els han increpat i en alguns moments inclús en perill de la seva integritat física. Doncs és una cosa que lamentem molt des de l'Ajuntament. Vull fer una crida a totes les persones que ens escolten que els treballadors de l'Ajuntament de Castalla el que fan és complir la feina que se les diu, ni més ni menys. Ells no tenen culpa de res i d'alguna manera ells no tenen per què patir aquests embates de crispació que comprenem que qualsevol per poder accedir a la seva vivenda, siga en el camp, siga en el poble, té que passar per qualsevol d'aquests 3 punts que donen accés al terme municipal de Castalla. És cert que n'hi ha persones que resideixen en segons vivendes pròximes al terme municipal d'Ibi, de Tibi, d'Onil, i d'alguna manera són quizás els més perjudicats perquè tenen que pegar una volta més gran per poder accedir a aquests punts de control, però el que sí que està garantit és que el moviment en tot el terme municipal és lliure, pot desplaçar-se qualsevol on vulgui, salvo que vulgui eixir del terme municipal. També vam parlar amb l'alcalde de Petrer per procurar que es bloquejaren els accessos des de Petrer a Catí, perquè, si vos recordeu, fa una setmana estàvem en alerta taronja per presumptes nevades que podien passar i ens temíem que la neu faria d'efecte de crida a moltíssima gent que vendria a veure la neu, en el que empitjoraria la qüestió de control dels accessos d'entrada o d'eixida al nostre poble. Es va tallar la carretera de Catí, primer en un punt, després van determinar que tenia que tallar-se més amunt, no es va poder tallar al cada amunt del port de Catí, on està el depòsit de l'aigua, perquè n'hi havia molta neu i l'accés era un poc difícil i ho vam bloquejar més avall, però garantint que totes les casetes de camp i totes les vivendes que n'hi ha per allí queden dins del circuit tancat. I això és el que s'ha fet. S'han habilitat 3 carpes perquè les inclemències del temps eren molt dures i perquè les guàrdies pogueren almenys resguardar-se momentàniament si no ve algú o si van rellevant-se les feines de control. Hi ha que pensar que són 16 hores les de control que n'hi ha en cada un d'aquests punts. Aquestes 16 hores, evidentment, hi ha diversos turnos que van rellevant-se, no són 16 hores de tiró. També les han proveït d'alguna que altra menjar, de bocadillos. Hem parlat en
en una entitat, en Juan el de l'hotel, perquè les proveïra de material estos 15 dies i de cafè perquè pogueren, mentre està durant els controls allí, perquè pogueren tindre una feina o una estància lo menos dura possible, sobretot en estos dies que ha fet moltíssim fred. Per lo de més, sí que hem rebut, ens han comunicat la policia local que és lamentable que han vist que la picaresca, que ha hagut moltes voltes de gent que a través de camins que no estan degudament bloquejats, perquè torno a dir que és molt difícil bloquejar tots els camins, n'hi ha una barbaritat de camins que quizás siga molt difícil bloquejar, molta gent ha accedit per ahir per anar-se'n a Onil o per anar-se'n a Ibi. Jo, sense més, vaig ser testigo que vaig anar a pegar una volta per on estaven els camins tallats i la gent busca que, per exemple, si està bloquejat el camí i el que n'hi ha al costat són bancals, no tenen ningú empatxo en agarrar el vehicle i si van en un 4x4 ficar-se pel bancal, rodejar la part que bloqueja l'eixida del camí i agarren la carretera que les du a Ibi, a Onil, a Tibi, i això és algo que m'agradaria que la gent tinguera en compte perquè encara ens queda aproximadament, estem un poc més enllà de la meitat ja del confinament, que com saben que són 15 dies, però per favor demanem que es respecte. Tots estem sent informats constantment de tots els dies de persones que estan faltant, que estan morint-se, persones que estan hospitalitzades, que estan entubades, que estan en situació molt crítica i ens pot tocar a qualsevol en qualsevol moment, siga l'edat que siga. No hi ha persones majors, persones ben joves poden passar per aquest assumpte. Per tant, per favor, extremem els cuidados perquè és molt important que ho seguim fent. Què passarà el dia 20? Tinc una reunió altra volta en aquest comitè on estarà la subdelegada del govern, on estarà també aquestes persones que us he dit antes, que enumerar-les ja sabeu qui són, la policia, la Guàrdia Civil, l'Agència Valenciana d'Emergències, i analitzar com està la situació. No sé si ens autoritzaran, si el dia 21 no s'acaba, si ens diran que ja s'alça el confinament perimetral o seguiran demanant-nos una pròrroga d'aquest confinament perimetral. No ens agradaria, crec que no ens agradaria a ningú, perquè els grans pagadors, una volta més, de tot això, a més de les persones en la seva salut, són els hostelers. Els hostelers ens preocupen un munt perquè quan hi ha alguna reducció o alguna medida sempre són ells els que ixen com que les restringim l'ocupació de terrasses, l'aforo dels seus locals, i la veritat és que estem molt preocupats perquè n'hi ha altres establiments, com és el comerç de productes bàsics, que ahir sí que la gent segueix comprant, segueix aprovisionant-se i pràcticament estaran patint potser d'altra manera, però la seva activitat econòmica no para. Però les hostelers, tots els bars i restaurants, la veritat és que estan passant una situació que ja venia de passar-se mal d'antes, ara encara s'ha accentuat més i és una preocupació grandíssima. I també, antes de donar pas a que la meva companyera Maite, la consellera de Sanitat, la regidora de Sanitat, expliqui més coses, volguera enviar un abraç molt fort a les persones que estan malaltes, a les persones que han perdut algú, perquè pensàvem que antes de Nadal que esto s'havia acabat i no s'ha acabat, s'ha posat pitjor. De fet, fa un mes i mig, hasta la tercera setmana del mes de novembre, manejàvem un número de contagis entre 10 i 12 contagis, que no deixa de ser un número reduït. No tenia que haver-ne cap, però n'hi havia 10 o 12, i l'hostaleria no era la culpable d'aquestes qüestions, com a voltes pot dir-se, no? Perquè l'hostaleria estava en funcionament, de la tercera setmana de novembre, com dic que darrere, estaven funcionant, estaven treballant en aforos reduïts, en terrasses reduïdes, però els contagis no pujaven. Ha sigut l'última setmana de novembre i tot el mes de desembre quan s'ha disparat. S'ha disparat possiblement per les reunions socials que han hagut, de celebracions nadalenques, i que possiblement això és el que ha dut a la situació en què ens encontrem ara. Per lo de més, seguirem informant-vos de lo que vagi passant i sí que m'agradaria que en aquesta ocasió tots els grups que formem la corporació municipal
llancem un crit de prudència, un crit de responsabilitat, que estem avançant, i estic convençut que estem avançant, però el sistema de vacunació veu que està començant, encara està molt incipient, encara no es veuen els resultats i es veuran en algun dia, estic convençut, però de moment està morint-se gent. De moment hi ha gent que inclús té seqüeles quan acaba aquesta malaltia i això és el que ens té que preocupar. I també que el teixit de xiquetetes empreses d'hostaleria, de comerç i d'altre tipus d'empreses afectades per la pandèmia perquè les seues activitats empresarials es veuen reduïdes, estan passant-ho molt mal. Estem destruint llocs de treball, estem destruint riquesa, però és per culpa de la malaltia, està clar. Però nosaltres podem fer alguna cosa per ajudar i que això no vagi a més. Volia dir-vos això. Per supost que qualsevol podeu intervenir quan vulgueu, però el motiu ara era informar-vos en quina situació estem, què és el que hem fet, i ara quan vos informe Maite també de lo que s'ha fet en l'àmbit sanitari, doncs per supost que podem intervindre, fer propostes, el que vos ocorrisca que podem fer i que podem afegir per ajudar en aquesta ocasió a la societat de Castellar serà benvingut per part de qui siga. Vos anime a que ho feu. Moltíssimes gràcies per escoltar-me. Maite, per favor. Espera, que no va. Vale, ara, és que no anava. Bona vesprada a tots i a totes. A veure, en l'àmbit sanitari sí que volem dir lo primer de tot, donar un recolzament i un apoyo al centre de salut de tots els sanitaris d'ací del poble de Castalla per la gran llavor que estan fent i per dia a dia estar ahí al peu del canyó des del mes de març, que sabem que estan passant-ho prou mal perquè hi ha aglomeracions últimament en el que és el centre de salut per la pandèmia que estem rebent ara i bueno, a veure si això passa com antes possible. Dir que el centre de salut farà uns mesos, com tots sabem, el centre de salut està obsolet, falten el que són sales per a poder atendre el que és el Covid i per a poder atendre el que són les dia a dia, les consultes. Ens van sol·licitar si conjuntament en ells podíem fer alquilar un local que estava a prop del centre de salut, que és el que hi ha al costat, per a poder utilitzar-lo per fer aquesta ampliació per a poder treballar molt més millor el centre de salut. Fa mesos que estem treballant conjuntament Conselleria i l'Ajuntament. Dir que esta setmana que ve van a començar a dotar este local per a poder estar ahí aquestes consultes. El que va fer-se ahir va ser dividir-se en el que són sales per a poder treballar. Una part pagarà Conselleria el que és l'alquiler durant un any i mig i nosaltres farem el que és la inversió d'aquest local en el que és en pla dur per a poder treballar. També ens van dir que necessitaven una carpa per a que poguérem circular per ahí les cotxes per a poder fer les PCRs perquè el que és les auxiliars necessitaven eixir a fer les PCRs i, clar, hi ha dies que fa sol, hi ha dies que plau, hi ha dies que fa aire i llavors seria molt més millor per a ells. Les han facilitat aquesta carpa per a que ells també estiguen més segurs i després sí que volem explicar un poquitiu el que són els protocols a seguir en el que és quan una persona dona positiu, perquè sabem que estan molta gent nerviosa, molta gent que no sap com estan actuant els protocols i molta gent que estan rebent de quidraes dient que no les quidren. Dir que, per exemple, quan és un positiu en una classe, les envien a tots a casa, a tots els xiquets. I des de Salut Pública valoren si entre el quint i el sèptim dia tenen que fer-les la PCR a tots els xiquets. O valoren que si no hi ha cada xiquet que doni símptomes, les mantenen en quarantena 10 dies i a les 10 dies ja les quidren per dir que poden eixir. El protocol marca aquestes dues coses. Després,
Si en l'àmbit social anem a posar que isquera un matrimoni, del matrimoni isquera uno, li fan, o una persona s'encontra mal, li fan el PCR a aquesta persona. Si a aquesta persona li fan la PCR, si dona positiu, les que conviuen en ells guarden quarantena, es confinen durant 10 dies. Però, hasta que no passen entre 5 i 7 dies, el protocol marca que no les fan la PCR, perquè estan trobant-se que estaven fent PCRs entre el primer i el tercer dia i el que passa és que estan incubant el que és el virus i és negatiu, i a les dies és quan està així positiu. Llavors, la gent que estiguen tranquils, que des de Salut Pública o des del centre de salut les aniran informant-los o aniran quidrant-los per portar-los un seguiment. Si algú s'encontra mal, el primer que tenen que fer és quidrar al centre de salut. Si el centre de salut, per lo que siga, comencen a quidrar i no poden aconseguir atendre-los, qualsevol familiar que no tinga símptomes o no estiga convivint en ells, que vagin al centre de salut i les explicaran el protocol a seguir. D'acord? Si quan estàs en casa guardant la quarantena i no t'encontres bé, automàticament, i encara no t'han fet el PCR, o te l'han fet i eres positiu i vas encontrant-te, veus que els símptomes vas agravant-te, automàticament quidreu al vostre metge per a que vos diga què és el que teniu que fer. Però les metges normalment en Castalla, si no passa res, segons ells, estan quidrant tots els dies per fer el seguiment de totes aquestes persones. Sí que hi ha que dir una cosa, que fa unes setmanes que el centre de salut està saturat. De veres que tenen una saturació molt gran perquè estan fent PCRs entre 60 i 70 diaris, que sabem que això és un muntó, més a part atendre les consultes. Entonces, vulguem o no, les persones també arriben fins on arriben. Entonces, hi ha moltes voltes que diuen és que encara no m'han quidrat. Que tinguin paciència perquè les quidraran. Les quidrarà tant el centre de salut com Salut Pública per seguir els protocols i tot el que seguisca. També tenim que dir una cosa. Ens agradaria que la gent, per favor, si no s'encontra bé, té símptomes, que per favor que es quede en casa. Estem encontrant-nos gent que ha donat positiu i antes de confinar-se se'n van, fan la compra i se'n van a confinar-se. Per favor, la persona que hagi donat positiu, automàticament que es clava en casa. Estan els servicis socials. Els servicis socials, si no hi ha ningú que les puga facilitar aquesta compra, que mos quidren i nosaltres, gent voluntària, les farem la compra, li la portarem a casa i després ja mos aclarirem en ells. Si tenen gent, familiars que puguen fer-los aquesta compra, la compra, van i li la fan. Després, altra gent que sabem que hi ha familiars que han tingut un contacte directe, ells estan confinats i hi ha persones que són familiars, que siguen l'home, siga la dona, siguen els fills, estan eixint pel carrer. Tot això són contagios que estem rebent, perquè hi ha gent que és asimptomàtica i hi ha gent que es pensa que sols pot tindre la persona que és positiu i no és així. Ho podem produir nosaltres perquè podem ser asimptomàtics o podem estar incubant-ho. Demanem, per favor, molta precaució, molta responsabilitat. Sé que són molts mesos, sé que estem passant-ho tots mal, sabem que estem tots molt cansats perquè és una situació, però estem en una tercera ola i això va complicant-se i, conforme ha dit Antonio, l'alcalde, vull dir, fa unes setmanes que tenim molt mort en Castalla, sabem que en l'hospital tenim moltíssima gent en la UCI, gent ingressada del Covid que no s'encontra bé i la situació d'ells és greu. Altres no són tan greus, però dir que està tocant-nos a tots, a jovens, de mitjana edat, a majors. I, per favor, sí que demanem precaució. Sé que a voltes és molt dur perquè la monotonia de tots els dies, de dilluns a diumenge el mateix, és molt dur. Però el primer que tenim que mirar és la nostra salut i les sanitaris estan ja molt cansats perquè des del mes de març que les persones encara no han descansat de tindre una pandèmia darrere d'una altra. Entonces, vull dir, les incidències, conforme haureu vist avui, el dimarts
teníem 158, avui han eixit 152, no abaixem, esperem que este confinament perimetral que tenim, esperem que la setmana que ve les seus fruits isquen ja a relluir de que comencen a disminuir, però no ho tenim clar perquè diuen que esta setmana està eixint tot lo del dia 31, fin d'any, i podria ser que encara no arribarem a aquesta estabilitat que volguérem estar. Així que, per favor, el que estem dient, intentem la gent d'estar en casa el màxim possible, de no haver aquests contactes socials entre la gent i, sobretot, a les persones majors, que la gent jove i la gent de mitjana edat que no entre molt a la casa de les majors, perquè són les que estan en primera línia, i si necessiten qualsevol cosa, dir que servicis socials estan ahí per ajudar a qualsevol persona, siga la compra, siga per anar a per medicaments, al metge, al centre de salut a replegar qualsevol cosa. Des de servicis socials i des de l'Ajuntament podem ajudar-los en aquest sentit. Després també vull comentar que, com tots sabeu, a l'estar tancats perimetralment, l'hostaleria ha sigut la més perjudicada en el poble de Castalla i en tota la Comunitat Valenciana. Acaba de rebre ara mateixa un comunicat de la Federació de Municipis i Províncies on s'han establit unes medides econòmiques, ho sabem de fa dies, però avui jo rebo avui en el correu que avui s'han reunit la Federació de Municipis i Províncies on s'han aprovat les medides econòmiques destinades per a la recuperació d'ajudar a les empreses, perquè no va ajudar-se soles a l'hostaleria. Van a treure unes ajudes a lo que és autònoms, hostaleria, a la restauració, a l'oci nocturn, activitats recreatives, associacions tant culturals com festives i tradicionals i, sobretot, a les agències de viatges. Dir que la Conselleria va invertir en aquestes subvencions un 50%, Diputació un 30% i el que són un 33% la Diputació i un 26% les ajuntaments. Van a ser 120 milions, però 60 milions les posarà Conselleria, 33 milions les posarà la Diputació i 26 milions les posarem les ajuntaments. Ens han dit que en breu, esta setmana que ve, van a fer-nos arribar el que és un borrador d'aquestes subvencions per a que els ajuntaments comencem a treballar per a poder treure aquestes subvencions perquè el sector més castigat ha sigut l'hostaleria. Jo sí que vull deixar una cosa molt clara perquè tots es pensen i tots diuen i acusen a l'hostaleria que el Covid ve de l'hostaleria. No és de veres. L'hostaleria ha complit en les seues medides de seguretat. L'hostaleria, els contagis no venen d'ahir, venen de l'àmbit social, però, per desgràcia, són les que més estan pagant este pato. Entonces, vull dir que, a part de les subvencions que isquen des de Conselleria que van eixir en este borrador, nosaltres avui ens hem posat en contacte també en el que ha sigut l'interventor de l'Ajuntament de Castalla per veure si podem treure noves subvencions per a l'hostaleria de Castalla per el que ha sigut este cierre perimetral en el poble de Castalla. L'interventor ens ha dit que en el moment que rebrem aquest borrador, que ens diguen com té que ser aquesta adaptació per a l'hostaleria, podem també des de l'Ajuntament ajudar-los, però que no siguin compatibles. Entonces, tenim que veure perquè no es solapen unes subvencions en altres per a poder ajudar-los a l'hostaleria lo antes possible. I sí que vull dir també un cridament a l'hostaleria. Dir-los que, per favor, l'Ajuntament estem al seu servici, tant la regidoria com l'Ajuntament. Qualsevol persona, qualsevol dubte que tinga, qualsevol inquietud, incidència, el que siga, estem disposats a qualsevol cosa. Dins de lo que estiga, dins de les nostres possibilitats, les ajudarem en tot el possible, però el que no estiga en les nostres possibilitats les explicarem el per què no. També hi ha que dir que durant aquest any passat, el que va ser la terrassa d'hivern del 2019 no se les va cobrar,
la terrassa d'estiu tampoc se les va cobrar, la terrassa d'hivern d'enguany del 2020 tampoc va cobrar-se-los. Vull dir, hem anat agarrant medides en ells. Sé que no és suficient perquè sabem que són les que més estan pagant esta crisi. També hi ha que dir que les terrasses, tant d'hivern com les d'estiu, les hem ampliat, com tots sabien era el 50%, les hem ampliat dins de les medides que han pogut ampliar, llevant aparcaments i donant-los perquè pogueren donar aquest servici. Sabem que les terrasses d'hivern, l'hivern a Castalla és molt dur, però bueno, dins de lo que cap també les hem deixat per a que puguen posar estufes, per a que puguen tancar, aquestes terrasses i donant-los aquesta facilitat. Però anem a veure si entre tots podem apal·liar i ajudar-los dins de lo que cap per a lo que ha sigut este cierre perimetral. I després també dir en la part d'educació i de les col·legis, com sabeu, la Conselleria en tota la Comunitat Valenciana ha dotat a les centres de 8.000 purificadors en el que ha sigut en els centres de la Comunitat Valenciana. Dir que així en Castalla ja estan rebent-se. En el Maria Assumpta, si no estic enganyat, crec que n'han sigut 3. En el Rico Sapena crec que han sigut 8 i en l'Enric Valor 5. Dir que no és suficient perquè sabem que les xiques van en mantes a escola, van en plumíferos, sabem que les finestres tenen que estar obertes per lo que és de ventilar i hi ha classes que estan ventilant-se el que són les 5 hores, no es tanquen per res i hi ha xiquets que arriben molts gelats a casa. Entonces, el que l'Ajuntament anem a fer és a dotar a tots els centres educatius de Castalla, fins el que són les guarderies, d'aixos purificadors, perquè tinguem en totes les classes, estem fent les gestions de veure quins purificadors hi ha. També tinc que dir que avui, per exemple, Magda, la portaveu del PP, ens ha portat també ella un pressupost de purificadors d'una empresa que també ja coneixia. Les tècnics de l'Ajuntament estan veient altres pressupostos perquè necessitem 3 pressupostos perquè es té que treure licitació i en breu anem a fer aquesta compra per a poder sufragar a les escoles per a que aquests purificadors regeneren aquest aire i que les finestres siguin a lo millor cada mitja hora o cada 3/4 d'hora que es ventile 5 o 10 minuts i el purificador que faci aquesta funció. No vol dir, això sí que vull que tinguem clar, no vol dir que el purificador acabarà en aquesta pandèmia ni acabarà en el que és el Covid. Vull dir, deixem-ho clar, perquè hi ha molta gent que diu, bueno, si ara posen els purificadors ja s'ha acabat. No, no té res que veure. Això es fa perquè no tinguin les xiquets les 5 hores la ventilació de les finestres obertes perquè és de veres que fa 2 o 3 dies mos ha eixit el sol, es pot estar perquè si és el sol cal fa alguna cosa, però els dies que no mos eix el sol i fa fred i baixes temperatures com han tingut la setmana passada, aquestes temperatures fa molt fred. Potser poden estar a 10 o 12 graus en les aules. Però posant els purificadors és per a regenerar l'aire, no per acabar en el Covid. Entonces, jo l'únic que volia explicar era això, que tant la regidoria de Sanitat com la de Servicis Socials estem a disposició de qualsevol persona del poble. Si necessitem, ja ho ha dit, compres, a qualsevol aclaració, estem oberts per a poder ajudar-los en tot el possible. I ja res més dir, tota la gent que tenim en el que és l'hospital i gent que està confinada en casa i sabem que estan donant positius, que tinguin una pronta recuperació, que ho passen el més leve possible i sobretot les que estan ingressats en l'hospital que quan antes possible a veure si tenim alguna alegria de que va la cosa millor i que van eixir pronte i sobretot a les famílies que han perdut algú durant tota la pandèmia que portem des del mes de març, molts ànims i ens ha tocat viure uns anys molt durs. Sols dir això. Antonio, no te leo ara. Sí. Algú vol dir alguna cosa? Algú vol apuntar alguna qüestió? Té alguna idea?
voleu fer alguna menció? Sí, Lusa. Bueno, m'escolteu? Sí, sí. Vale, jo, tal i com vam parlar ahir en les comissions informatives, el que sí que vos vaig demanar, i que vos ho dic ara públicament en el ple este que estem fent, que per favor totes les subvencions que esteu dient que poden portar-se a terme, siga per l'hostaleria, per autònoms, etc., tot el que heu dit, pues que aquestes subvencions, que tot el que puga adelantar-se s'adelanten, no les donem d'ací a 2 mesos, quan a lo millor esperem la pandèmia hagi baixat, perquè quan fa falta és ara, que és quan tenim aquesta incidència tan gran i les bars tenen que permanèixer tancats. Vull dir que està molt bé lo de les subvencions, però que no es queden en un calaix, sinó que isquen i nosaltres tinguem com a Ajuntament un plan B, que és el que diem ahir, de que si aquestes subvencions de Diputació i Conselleria tarden, pues, almenys que l'Ajuntament pugui fer-se càrrec de donar unes subvencions nosaltres mateixa. Això és el que volia dir-vos. Lusa, un moment que es trenque. Según lo que acabe de rebre, nos han dit que en uns dies van a fer un borrador i aquest borrador és el que van a passar-lo a les ajuntaments per a poder agilitzar, perquè, com sabeu, hi ha que donar, hi ha que fer pleno, hi ha que passar-ho, hi ha que fer un plec de condicions, entonces van a passar-nos el borrador quan antes possible per a poder treballar, per a poder que no n'aniguem ni a un mes ni a un mes i mig. Anem a esperar a veure si en aquests dies el rebem i si el rebem també passarem a vosaltres per veure si, a part de lo que hi ha ahí, en les línies que hi ha, si hi ha alguna més que posar i tenim que reunir-nos en l'hostaleria per veure ells si el que marca el borrador són les necessitats que tenen o podem afegir alguna cosa més, per supost que anem a estar reunits i exposats a tot. ¿Vale? Sí, que... Gràcies. I en quant a lo que heu comentat de la incidència del Covid, pues, apel·lar a la gent de Castellà que siga més responsable, perquè en ningú cap ens pot entrar que algú pugui donar positiu i anar-se'n a comprar per la família. Ningú cap pot entrar que ens perimetren i que utilitzem la picaresca, no?, per agarrar i Ximón del poble i anar al poble veí a fer un poc d'esgamberros per allí. Vull dir, apel·lar a la responsabilitat del poble de Castellà de que esto no és ninguna broma ni és ninguna festa de moros i cristians. Així s'ha de quedar uno en casa i si s'autoconfina, pues autoconfina, que no passa res. Això és el que volia dir. En quant al nostre grup municipal, tenen vostès el nostre apoyo per a fer el que creguen convenient en la situació d'esta pandèmia. Vale? Moltíssimes gràcies. Gràcies. Gràcies, Lusa. Magda? Sí, bona vesprà. Jo també vull unir-me a les paraules que esteu dient de demanar responsabilitat. Sabem que a ningú ens agrada que ens posen limitacions, però jo crec que Castalla és un poble solidari i crec que és el moment de demostrar-ho, per les nostres majors sobretot. I això, demanar que la gent es limiti al màxim els contactes, que complisquen les normes i que, per favor, que eviten les eixides innecessàries. Tenim que vetllar per la nostra salut i crec que les administracions ara és el moment, com bé ha dit la Lusa, d'estar ahí. Espero que estiguem a l'altura i que si fa falta ajudar a sectors, però ara mateix els gimnasios, el que és l'hostaleria, és els que més necessiten aquesta ajuda. També vull dir que, per supost, recolzarem a l'equip de govern en tot el referent a aquest tema. Estem a la vostra disposició per al que necessiteu. I agrair també a les forces de seguretat, sanitaris, metges, professionals que estan treballant ahir el dia a dia per a que esto torni a la normalitat. Donar molts ànims també a tots els malalts, a tots els que han tingut alguna falta i a tots els que estan hospitalitzats, que esperem també que quan antes es millore. Gràcies. I una pregunteta que volia fer, perquè avui m'han arribat comentaris de que la gent està preguntant molt per el tema de les desinfeccions de carrers. Penseu fer alguna cosa o és que penseu que no fa el que té que... Bueno, anem a veure. Estem desinfectant el que són els parques i els columpios, el que són les zones infantils. Evidentment, és perquè ve en aquesta normativa. Desinfectar els carrers podien desinfectar-los. És una qüestió que sí, ho vam fer en la primera pandèmia i podem tornar a fer-ho. Aquesta és una de les causes que hem invertit moltíssims diners aquest any passat
i que no va passar res si ho tornem a invertir. Sí que el que han fet ha sigut que tots els establiments educatius o centres públics han sigut desinfectats en el moment en què ha hagut algun contagi en algun col·legi, en algun puesto, però, clar, s'ha de fer en una mesura perquè en el moment que es desinfecta algun establiment públic, en 3 hores no pot entrar ningú, després tenen que netejar i tal. Però agraïs que hagis dit lo de desinfecció de carrers perquè possiblement sí que tindrem que fer alguna cosa, sobretot per tranquil·litzar a la gent i que quan vagin a aprovisionar-se de productes bàsics que tinguin la tranquil·litat que per almenys el que és els accessos a les establiments de productes bàsics estiguen descontaminats i puguen fer les compres en tranquil·litat. És bona idea, Magda, ho tindrem en compte. Gràcies. Vale. Bueno, Por ello, una qüestió coseta. més? Sí, per lo que ha dit de desinfecció, ¿vale? Hasta ara m'està desinfectant les parques, ¿vale? Perquè era el que més les xiques estaven ahí, però sí que és de veres, si no recorde mal, tinc que buscar-ho, ¿vale? Però si no recorde mal, des de Sanitat van dir que no, vull dir, que no desinfectàrem ni que falleren les desinfeccions en el que eren les carrers, però que no era tan eficaç com es pensaven, ¿vale? Entonces, lo únic que sí que veiem ara que es podria desinfectar són més el que és el centre de salut, les fatxades de les centres de salut, el que són a lo millor les fatxades de les comerços, que és on entren tots ara, vull dir, on es fan les compres i després també tot el que són les farmàcies i tot això es poden fer les desinfeccions. Però que van dir, si no recorde mal, és que ho vaig llegir però no sé ara on ho tinc, que les desinfeccions tan grans com van fer de tots els carrers i tot, diuen que no va ser tan eficaç, però no ho puc assegurar, però que sí que tenim previst de lo millor el que estem dient, més les comerços, que és per on passa més gent, el que són les fatxades de les comerços i el que és el centre de salut i les farmàcies, estem prevent de fer-ho. Vale, moltes gràcies a tots. Teniu alguna qüestió més que vulgui apuntar a algú o que vulgui donar a conèixer? Si no teniu res més, doncs res, agraïm-vos la vostra presència. Avui més que mai tenim que estar tots junts per el poble de Castalla, per una qüestió de salut. I, bueno, la veritat és que dir al poble de Castalla que, com han dit els meus companys de tota la corporació, l'USA, Magda, els meus companys de partit, del PSOE, tots tenim que estar units i fem una crida al poble perquè, per favor, que siguem prudents, que siguem mesurats, que ara ja no n'hi ha pretextes de reunions familiars perquè ja han passat les festes, però sí que és de veres que ningú ens pot negar estar junts en els nostres amics, en les nostres persones volgudes, però tenim que fer un sacrifici. Queda encara molta feina per fer per davant, però sí que estic convençut de que anem per bon camí. Anem per bon camí perquè, d'alguna manera, sí que algú ha apuntat en algun moment que ha notat un descens en la pressió de contagiats. Jo no vull, creu-me-ho això, perquè no tenim que baixar la guàrdia, però jo estic convençut que a finals de la setmana que ve començarem a notar un cert descens. Però això és un poc per animar a la gent i que, per favor, que d'esta anem així, igual que hem eixit de l'altra pandèmia. Els programes de vacunació estan ahí, estan vacunant-se ja. La Comunitat Valenciana és de les que du un ritme de vacunació més elevat. Esperem que prompte aplegui la vacunació a tota la població i que d'esta manera abaixen els contagis i que a veure si allà el mes de maig, el mes de juny ja podem estar parlant d'altra manera i estem més tranquils i sobretot evitem que hi hagi ninguna mort més, per favor. Això és el que demanem. Moltíssimes gràcies i gràcies a tots els companys de corporació i gràcies a la gent que està escoltant-nos. Bona vesprà. S'alça la sessió. Vale, bona vesprà. Finalitza i vos tira tots, vale? Vale. Adéu. Adéu. Intercomarcal Televisió. Per a tu. Per a tots.